parlo d'una filosofia no luxosa, o sense luxe. Sense luxe vol dir aquí, doncs, sense masses pretensions, sense massa retòrica, no? sense masses embolcalls, i en aquest sentit magre, però això no vol dir que sigui doncs, banal o superficial. Jo crec que hi ha coses que són modestes però que són alhora molt valuoses, i és en aquest sentit que parlo de filosofia sense luxe. Ara, filosofia sense luxe vol dir que tu no vas a fer una cosa esteticista, però vas a plantejar, això sí, les qüestions que més ens toquen, que més ens colpeixen, i no te n'estàs en absolut de fer-ho. I en aquest sentit el resultat doncs, és també un resultat una mica especial, perquè preguntant-te per les coses aquestes que ens preguntem tots, fas que el discurs no tingui com a resposta una mena de fugida abstracta, amb una mena de retòrica com a academicista, sinó que busques també que la manera de respondre sigui concreta. És a dir, la manca de luxe també té a veure amb la concreció, mentre que el luxe seria una mena d'abstracció que sembla molt però en el fons et fa perdre.